Moltíssimes gràcies per aquests aplaudiments. No es mereixen. Moltes gràcies. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i vull denunciar que els cambrers no m'escolten. Avui, a l'hora de demanar el compte, li he dit al cambrer: per què no vas a prendre pel sac? I el cambrer m'ha portat el compte amb un somriure. És que no m'escolten, no hi ha manera. Però bé, no cal insultar ningú, per això faré passar els concursants ben amablement. Passeu, sisplau! Oi, déu-n'hi-do. Ja veieu el públic que avui ens acompanya. Vull dir que amb aquesta força us hauríeu d'endur al pot, com a mínim, un de vosaltres. No diré tots tres, per això implicaria un triple empat al Gran Dictat final. No s'ha donat mai, crec que per qüestions de reglament tampoc s'hi donaria. Però bé, a banda d'embolicar-me jo amb aquesta presentació, us he de presentar els tres convidats concursants d'avui. El primer és l'Andratx. Fixeu-vos amb aquesta cara. Fixeu-vos amb aquests cabells, amb aquest somriure. Són els de l'Andratx Bellmunt, que fa 6 programes que és amb nosaltres. Comença ja a ser una mica com de la família. Bueno, gràcies. I ha aconseguit ja 2.450 euros. Un home, l'Andratx, que sembla normal, però té les seves cosetes, també. L'Andratx classifica la gent segons el croissant que tria cadascú en un forn o pastisseria. Quina mena de criteri és, bueno, aquest? Sí, jo és que sóc molt llepo, llavors sí. Una manera és preguntar a algú. Bueno, entra a una pastisseria i tria un croissant. Si sí. Tria el de xocolata, bé. Si tria el de pernil i formatge, malament. Malament. Molt bé, doncs si mai anem junts, ja sé què triar, no? El de xocolata. Sí, sí. Molt bé. El de sobrassada, que és un croissant que a mi m'encanta, què? És salat, també, llavors, és malament. Malament? Sí, sí, sí. Xocolata, dolç. Tu i jo no faríem bona parella, Andratx. Jo també ho penso, eh? Sap greu. Doncs bé, Andratx, benvingut un programa més aquí a TV3. I ara us presentaré la Gisela. Gisela, com estàs? Bé, bé. Una mica nerviosa, però bé. Nerviosa no, dona. Si estàs avui entre dos homes, la mar de tranquil. Tranquil·litza't, Gisela. La Gisela adora el color rosa. Diuen que és pija. Oi que t'ho han dit, Gisela? Sí, moltes vegades. Però no t'hi considera, no te'n consideres de pija, eh? Es defineix com a una noia fina. Una noia tan fina que un cop fent un gelat en una terrassa va haver-hi un animal que et va espantar força. Sí, jo estava fent un gelat amb els meus amics, petant la xerrada, i de sobte vaig notar una cosa que em feia així a la cara, i va ser un colom que va passar i em va donar amb tota l'ala. Jo em vaig aixecar de la crida, super cridant, histèrica, però què ha passat? Per un colom. I tota l'orxateria rient. Ja, no m'imagino. Jo, si hagués estat, també hagués rigut una miqueta. Només una miqueta, Gisela. Però bé, benvinguda al Gran Dictat, també. I ens queda per presentar-vos el Ramon Cobo. Hola, Ramon. Hola. El Ramon, que ve de... m'ho recordes? Santa Coloma de Cervelló. De Santa Coloma de Cervelló. És psicòleg. El Ramon té uns amics que se'n riuen d'ell quan van a menjar a fora perquè ja saben què demanarà. Què és el que demanes? Sempre. Arròs i pollastre. Arròs i pollastre? No cal res més. I el que menjava el meu gos? Mira. Li donava... No, és veritat, és veritat. Bueno, els gossos n'acostumen a menjar, d'arròs i pollastre. Poses un diari i muties a terra, igual també. Home, no. M'hi tiro. Posarem un platet, una cosa. Veus? Bé, en Ramon té una feina molt interessant. Ell treballa a Presència Activa, un projecte creat fa 11 anys amb una amiga que ajuda la gent a superar pors i traumes, que et fa cosa sortir de casa i caminar pel carrer. Doncs el Ramon surt amb tu i t'ajuda fins que puguis anar sol. Que tens un problema per pujar al cotxe? Doncs el Ramon puja al cotxe amb tu i t'ajuda a superar les pors. Jo tinc por de dormir sol, però saps què, Ramon? Ja m'ho curaré jo sol. D'acord. No hi veig ara amb tu al llit juntets. No. Doncs Andratx, Gisela i Ramon, avui tenim dins el pot del Gran Dictat, preneu una nota, 42.775 euros! Ho veieu, el que us deia de l'empenta? Una gent que ha vingut ben berenada, així m'agrada, com s'ha de venir a la tele.
Doncs ara comencem a jugar amb els primers punts. 120 punts a la primera prova, la de l'altra definició i la primera definició de totes que diu... Qualificació acadèmica inferior al notable que viu en pugna eterna amb el mal, amb la B. Dues lletres, Andratx. B, molt bé, correcte. Crit agut que fan a les pel·lícules de por i també les fans de la Lady Gaga amb la X, 7 lletres, Andratx. Xisclet. Xisclet, correcte. Substància adhesiva amb que alguns polítics tenen enganxat el cul a la cadira amb la P, 4 lletres, Andratx. Pega. Pega, correcte. Gisela Ramon, ja sabeu per què va guanyant aquest home. Ràdio. La següent, diu, ho és un càlcul fàcil de resoldre i també un bitllet de tren d'un sol viatge amb la S, 7 lletres. Ramon. Senzill. Senzill, correcte. Convertir en paper documents de l'ordinador sempre que no s'hagi acabat la tinta amb la I, 8 lletres. Aquesta que, Gisela? Imprimir. Imprimir, correcte. Individu que es queixa de tot i que dona nom al barrufet amb més mala llet amb la R, 10 lletres. Gisela. Amb la R, el barrufet amb més mala llet. Rondinaire. El rondinaire, correcte. Conjunt de signes que el súper és de barres i els best-sellers de Vinci. Però si no he dit la inicial. Ramon. Codi. Codi, amb la C, correcte. La següent. Ho és un empleat que bada molt a la feina i també el temps que passem al Facebook amb la I, 11 lletres. Ramon. I... No, doncs rebot. Pots repetir la Andratx. Ho és un empleat que bada molt a la feina i també el temps que passem al Facebook. Indisciplinat? Massa lletra, Gisela. Incompetent? M'ho has dit a mi? Improductiu. Improductiu. Seguim. Petites taques pròpies de pells clares que amb el sol es multipliquen amb la P, 6 lletres. Ramon. Pigues. Les pigues, correcte. Sabata de muntanya que t'has de posar per fer una excursió amb el cau amb la X, 6 lletres. Andratx. Xiruca. Xiruca, correcte. Pla inclinat dels jutjats de Palma que la infanta no va baixar fent la croqueta. Amb la R, 5 lletres, Andratx. Rampa. Rampa, correcte. Hi has estat bé. I l'última diu cinta o corona que em posaré el dia que em vulgui apartar els cabells de la cara. Amb la D, 7 lletres. Gisela. Diadema. La diadema, sí senyora. Doncs l'última. Per la Gisela. I de moment els primers punts, els marcadors, que ens donen un empat. A 30 entre la Gisela i el Ramon. De moment guanya l'Andratx amb 50 punts. Andratx. Seu, Andratx, perquè jo hauré de recordar a la gent com funciona aquesta prova, però tu ja ho saps. Això, vas pràcticament, i vas de memòria ja. Un minut per trobar tres paraules al nostre diccionari il·lustrat. La primera per l'Andratx. Tres lletres. I aquí hi ha una filera d'agulles. La següent. El següent. La següent paraula. Doncs mira, una taula ben parada i decorada. Dues copes de cava, pastís d'aniversari, festa. Ja en tens una. I la següent. Brad Pitt i Angelina Jolie. Un parell d'asos de pòquer, Levi i Blai, parella. Correcte. Doncs 22 segons. I són agulles de cap, sí senyor. I el sortim de terra cap al mar, al cap de la costa. Doncs l'Andratx, que s'endú 60 punts d'aquesta prova. Abans que s'esgotés el temps... Doncs temps ara per la Gisela. Tu que ho veus tot de color de rosa. A veure si ho fem bé, això. Va, som-hi. La primera paraula per la Gisela té 4 lletres. Gisela, i aquí veiem un ordinador. Següent. La següent. Doncs mira, la següent hi tens un tros de formatge. I una imatge ben primaveral. L'ha vist ràpid, aquest. Ep, alguna cosa hi ha faltat aquí. Formatge rocafort. Florit, formatge florit. I un paisatge florit. I aquesta. D'una banda tens el Bart Simpson i la Lisa... i els marcs.
Quina paraula hi ha en comú entre aquestes dues imatges? La Gisela ja la té, eh? Germans, sí senyora. Doncs va, fixa't en la segona imatge, l'hoquei sobre gel. Ara, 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 hi ha el disc dur de l'ordinador, aquest dispositiu d'emmagatzematge. Doncs molt bé, Gisela. 3 de 3, de color rosa, sí senyora, 60 punts per la Gisela, com qui no vol la cosa. Doncs ara és el torn del Ramon. Ramon, també 60 segons per tu i la primera que disparo ja. Dues imatges per arribar-hi. Una noia tallant-se els cabells i una bufanda amb serrell, correcte. Doncs la següent. Un parell de gossos i un parell de calçotets. Boxes no, eh? Si hem deixat una lletra. Ara sí, boxers. Doncs tres lletres i això s'haurà acabat. Ramon. Mut, sí senyor, M-U-T. Doncs enhorabona. Tant l'un com l'altre, tots tres concursants s'enduen 60 punts d'aquesta prova. Tornem a taula. Ramon, acompanya'm. Doncs bé, que continuï la ratxa. Heu passat pel diccionari il·lustrat fent un 3 de 3, un ple. Per tant, intentarem ara que també els anagrames sortiu amb 80 punts. Ara n'hi ha 80 en joc. Començarà jugant l'Andratx, el nostre concursant més veterà. Per tant, Andratx, molta sort. El primer ja el tens aquí, a Dona. Diu, objecte de desig d'un surfista. Onada. Onada, correcte. L'anagrama d'inflament, què? Adverbi que conclou. Finalment. Finalment, correcte. L'Andratx va fent. Envergit. James Stewart en va patir. Vertigen. Vertigen. La pel·li de l'Alfred Hitchcock, correcte. Doncs te'n queda una. Vols que t'emprenyi? Faci no. La punyeta una mica. Si tens mig minut, home, si la trauràs de sobres. Diu, certitud, qualitat moral que mai no es torça. Rectitud. Rectitud, sí senyor, ho veus com l'has treta? Ho veu. Bé, Andratx, molt bé. Doncs els quatre anagrames que també se'ls endú. Un ple també en aquesta prova per l'Andratx, 80 punts més per tu. Gisela, ara et toca a tu. Vinga, som-hi, el primer. Anagrama d'esqueix. Es deixen a la bústia de reclamacions. Queixes. Les queixes, correcte. Anagrama de peses. I tens el cap en un dia de ressaca. Espès. Espès. N'has patit més d'una de ressaca, veig, eh? Diu, relleus eviten que perdis el món de vista. Relleus. Següent. Següent. Reostàtica. Globus que ens passeja pels núvols. Aerostàtic. Globus aerostàtic, correcte. Doncs vinga, que te'n queda un. Un anagrama per trobar. 26 segons. Em pots repetir la definició? Sí, diu, relleus eviten que perdis el món de vista. Ulleres. Sí, sí senyora, ulleres, correcte. No s'ho acabava de creure la Gisela, però ulleres és l'anagrama que buscàvem de relleus. Per tant, 80 punts també per tu, Gisela. Això vol dir que el Ramon no es pot despenjar d'aquí, eh? No et pots despistar, Ramon. Eh que no? I els haurem de fer tots quatre, també. Vinga. Vinga. El primer és l'anagrama de trocs. Hi viuen reis i porcs. Corts. Corts, correcte. Anagrama d'empala. Barret amb complex de socorrista. És un tipus de barret. Següent. La següent. Guionets. Li aniria bé una tila. A qui li aniria bé una tila? Següent. El següent és l'anagrama d'adreceu. Anar de baixa. Anar de baixa. Següent. Vinga, el següent. Tornem-hi. Empala. Pamela. Barret. Pamela. Oh, Pamela. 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 Pamela, com l'Anderson. D'aquí la pista de socorrista. Guionets. Li aniria bé una tila. Pensa en un adjectiu. Neguitós. Neguitós, correcte, sí senyor. Doncs vinga, 11 segons, te'n queda un. Diu, adreceu, anar de baixa. Quan una festa
ja comença a anar de baixa. Caureu? És un verb. De caure. Anar de baixa, de caure. Doncs aquesta no entra, Ramon, però n'han entrat 3 i això són 60 punts més per tu. I a falta d'una prova, l'última classificatòria, tenim els concursants amb 20 punts de diferència. Cadascun d'ells, atenció, l'Andratx va guanyant amb 190, 170 punts, la Gisela, 20 punts menys el Ramon, 150 per ell. Creus que les paraules se les endú el vent? Mentida, les tenim totes nosaltres. Vine a concursar al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. I ara, al Gran Dictat, és moment de fer com el Ferran Adrià, una desconstrucció, del català. Perquè us he de donar la benvinguda a una nova lliçó de català incorrecte, una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el català incorrecte, el windsurf. Si volem comprar en un web material per navegar, mai comprarem veles. En català incorrecte comprarem sempre espelmes. Espelmes pels vaixells. Espelmes com a traducció de veles, eh? Si en comptes de veles hi posem espelmes, què hi posarem en comptes del pal major? Un Siri Pasqual? En fi, si teniu fotografies com aquesta i ens les voleu fer arribar, preneu bona nota, tv3.cat/elgrandictat. Si voleu jugar des de casa, ja us podeu descarregar l'aplicació del Gran Dictat per iPad, iPhone o Android. El joc inclou dues proves, la frase desfeta i el Gran Dictat. Hi podeu jugar sols acompanyats, al metro o a la banyera. I, a més, no us costarà ni un ral. Doncs ja hi som, Andratx, un nou lletra a lletra, eh? I en van uns quants. I unes noves ulleres. I unes noves ulleres, sí, senyor, a veure si t'agraden. Avui la cosa va de monstres. M'agraden, m'agraden. T'agraden? Sí. A veure quina cara fas. A veure. Color català. Ah, home. Sí? No hi veig la diferència, no, no. No, sí, home, sí. Què, Andratx, què farem? El que podrem. Haurem de lletrejar ara, eh? Molt bé. Lletregem en 60 segons totes les que puguis. Vinga, som-hi. La primera per tu és... lector. L-E-C-T-O-R. Correcte, avivar. Pots repetir-la? Avivar. A-V-I-V-A-R. Correcte, carota. C-A-R-O-T-A. Correcte, ganyip. G-A-N-Y-I-P. Correcte, església. E-S-G-L-E, amb accent tancat, S-I-A. Correcte, absolut. A-B-S-O-L-U-T. Correcte, rondineta. R-O-N-D-I-N-E-T-A. Correcte, babutxa. B-A-B-U-T-X-A. Correcte. Inalterat. I-N-A-L-T-E-R-A-T. Correcte. Morterada. M-O-R-T-E-R-A-D-A. Correcte. Sobreàtic. S-O-B-R-E-A amb accent obert, T-I-C. Correcte. Desmamar. D-E-S-M-A-M-A-R. Correcte. Exorbitant. E-X-O-R-B-I-T-A-N-T. Correcte. Ciclorama. C-I-C-L-O-R-A. No, A-M-E-N. No, torna-hi, ciclorama. C-I-C-L-O-R... Ai! Doncs aquí ho deixarem, Andratx. 13. 130 punts, que bons són. I ara ve el torn de la Gisela. M'han dit, Gisela, que no t'agrada sortir de casa sense maquillar-te. Exacte. Jo t'he de confessar que tampoc. Surto de casa sense posar-me la teva primera paraula. Coloret. C-O-L-O-R-E-T. Correcte. Pistes. P-I-S-T-E-S. Correcte. Alzina. A-L-Z-I-N-A. Correcte. Ripollès. R-I-P-O-L-L-E amb accent obert, S. Correcte. Biennal. B-I-E-N-N-A-L. Correcte. Empat. E-M-P-A-T. Correcte. Torradora. T-O-R-R-A. E? No, torna-hi. T-O-R-R-A-D-O-R-A. Correcte, fòrmica. F-O amb accent obert, R-M-I-C-A. Correcte, secreter. S-E-C-R-E-T-E-R.
J-O-V-A-N-A-L-L-A-T-E-R. Correcte. Jovenalla. J-U... No. J-O-V-A-N-A-L-L-A... No, torna. Jovenalla. J-O... Sí. B-E... No. J-O-V-A-N-A-L-L-A... J-O-V-E-N-A... No, torna-hi, jovenalla. J-O-V-E-N-A-L-L-A. Ara sí, correcte. Ha entrat Gisela, ha entrat jovenalla. 10, 100 puntets més per la Gisela. I arriba el torn del Ramon. Amb ell ja veurem si s'hi col·loquen les ulleres, perquè amb tu, Ramon, acabem el lletra a lletra d'avui. La teva primera paraula és... frare. F-R-A-R-E. Correcte. Laca. L-A-C-A. Correcte. Nimfa. N-I-M-F-A. Torna-hi, torna-hi. N-I-M-F-A. Correcte. Veïnes. V-E-I-N-A-S. No, torna-hi. Veïnes. V-I amb dièresi. No, torna-hi. Veïnes. V-E-I-N... No. V-E-I... amb dièresi? Ah, aquesta sí. N-E-S. Correcte. Sapastre. S-A-P-A-S-T-R-E. Correcte. Marmita. M-A-R-M-I-T-A. Correcte. Delictiu. D-E-L-I-C-T-I-U. Correcte. Potassi. P-O-T-A, amb accent. No, torna-hi. Potassi. P-O-T-A-S-I. No, torna-hi. Potassi. Em pots tornar a repetir? Potassi. P-O-T-A-S-I? No. Espera, que et col·loco bé. Ara, potassi. Que te'n vas, te n'anaves, te n'anaves. Amb dues esses, ja et pots treure les ulleres, Ramon. Potassi, potassi, amb dues esses. Doncs bé, Ramon, 7, 70 punts per tu, sisplau. Ramon, Gisela i Andratx. El Ramon que marxava, marxava, anava donant voltes. És que em marxaves, Ramon, anaves donant voltes. Et veiem de perfil a casa. Va marejat. Però bé, no, home, no, no ens maregem. Bé, ara ha arribat l'hora de saber qui ens deixa i qui passa el gran dictat final. Ara ho sabrem, fent un cop d'ull al marcador final. Doncs aquí el teniu. L'Andratx, la Gisela i el Ramon. Ens deixarà el Ramon? Ai, Ramon, tu que creus, marxes. Tu creus? Jo que havia arribat tan llançat. Tan llançat. Doncs bé, Ramon, espera't un moment, perquè hi ha hagut un oh ben fort pel Ramon, però hi hauria d'haver un aplaudiment pels dos finalistes del gran dictat d'avui. Ja podeu marxar, Gisela Andratx. I jo em quedo amb el Ramon, que molt esportivament aplaudeix els seus contrincants. Ramon, tu que ajudes la gent a superar les pors, com a bon psicòleg, tenim per tu una cosa realment terrorífica. Un adhesiu. Aquest adhesiu, la grua, se t'ha emportat al cotxe. Corre cap al dipòsit, Ramon. Moltes gràcies. No, no, sabia que et faria il·lusió. Aquí tens la multa. No, no, això ja de tu mateix. Moltes gràcies. Adéu-siau, Ramon, un plaer. Espero que, si algun dels concursants finalistes s'endú el pot, ajudi a pagar la multa i la pasta que val treure el cotxe del dipòsit, el Ramon. Bé, Andratx, bé, Gisela, un dels dos podria endur-se 42.775 euros. Aquest és l'import que hi ha dins el pot del gran dictat. Un gran dictat que comença, com sempre, pel primer nivell i les primeres 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és teatre. Teatre. Doncs jo diria que ja tenim 15 euros. La següent és material. Material. I aquesta també la tenim bé. La tercera. Desnonar. Desnonar. L'escriviu amb O. I això va amb una O, correcte. La quarta,
permissible, que es pot permetre. Que escrigueu malament aquesta paraula, ho pot ser tot menys permissible. Permissible. Dues S's, una B. Doncs 4 de 4. I la cinquena és col·làgen. Col·làgen. L'escleroproteïna animal, que és el principal component del teixit conjuntiu, on forma un conjunt d'estructures. Col·làgen. Col·làgen. Pots repetir, sisplau? Col·làgen. 15 euros en joc. La cinquena, amb aquesta tancarem el primer nivell. La Gisela ha corregit i ha corregit bé. Això anava bé la geminada, Gisela. Doncs 5 de 5, porteu tots dos, empateu a 75 euros. I tots dos continueu tenint 42.775 euros a l'abast. Passarem al segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna. Bilabial. Bilabial. Dit del fonema consonàntic articulat mitjançant el contacte d'ambdós llavis. Bilabial. La sisena del gran dictat d'avui, doncs a la sisena un de vosaltres perd 42.775 euros. La següent és caoba. Caoba. C-A-O-B-A, escriviu. Doncs C-A-O-B-A, així s'escriu. Estimbar. Fer caure d'altabaix d'un precipici. Estimbar. I aquí torneu a coincidir. I la teniu bé, 25 euros més per tots dos. I l'última del segon nivell és amazic. Amazic, l'individu d'un grup ètnic del nord d'Àfrica, anterior a la conquesta àrab. Amazic. M'hi col·loqueu una zeta ben col·locada. Però hi passa alguna cosa en aquesta paraula que només un de vosaltres té ben escrita. Qui ara mateix, en finalitzar el segon nivell, du 9 de 9. Per tant, 42.775 euros dins el pot que continuen ben presents per un, només un dels concursants. Passem al tercer nivell, 3 paraules. I 75 euros cadascuna. Axiologia. Axiologia. L'estudi dels valors d'una doctrina, una ideologia o una persona intentant establir-ne l'essència i la naturalesa. Axiologia. ...75 euros per axiologia. Que només pugen a un dels marcadors. Axiologia, només un, la té ben escrita. Qui en du 10 de 10 ara mateix? N'hi ha un de vosaltres que està a 5 paraules d'endur-se 42.775 euros. La següent, del tercer nivell, passavetes. Passavetes. És l'agulla d'ull gros usada per enfilar-hi vetes. Passavetes. M'hi col·loqueu dues S's. Un de vosaltres me l'escriu en B baixa, l'altre en B. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita.
ara mateix en du 11 d'11. Està a 4 paraules d'endur-se 42.775 euros. I l'última del tercer nivell és eutrapèlia. Eutrapèlia. No riguis, Andratx. És la virtut que modera els divertiments. Eutrapèlia. Allò de diverteix-te, però tampoc massa. És molt català, això. Eutrapèlia. Ho has de repetir? Eutrapèlia. €75 en joc. Un de vosaltres se n'hi juga 42.775. Doncs els acaba de perdre. I qui anava perdent, continua perdent, però ara per menys. Eutrapèlia. Ha escurçat la diferència als marcadors, s'ha acabat ja el tercer nivell i ara mateix hi ha €125. Només 125, i dic només perquè a partir d'ara les paraules en valen 150. Arribem al quart nivell. Els primers 150 euros en joc per la paraula humudir. Humudir. Voleu la definició? Sisplau. Per la cara que feies, Andratx. Humudir. Diu, dit del procediment de recepció d'ones electromagnètiques, mitjançant el qual només són transmeses les dues bandes laterals, mentre que la portadora és generada localment al receptor. Torna a dir la definició. Un altre cop? Sisplau. Dit del procediment de recepció d'ones electromagnètiques, mitjançant el qual només són transmeses les dues bandes laterals, mentre que la portadora és generada localment al receptor. I es dic la paraula? Humudir. Humudir. M'hi col·loqueu una H. Tots dos. Una H després de la O, de la primera O, o una H abans de la primera O. Doncs us diré que només un de vosaltres la té ben escrita. Humudir. Això va amb H. I qui anava perdent per 125 euros, ara guanya per 25. Ha capgirat el marcador, humudir. I ens en queda una del quart nivell, que és puel·lita. Puel·lita. Diu la definició molibdat de calci. És un mineral que cristal·litza en el sistema tetragonal. Puel·lita. Va, escriviu. Puel·lita. Pots anar a repetir, sisplau? Puel·lita. Voleu que us l'escrigui, també? No, però estaria bé. Però torna a la definició. Estaria bé, eh? Tornem a la definició. És un mineral molibdat de calci que cristal·litza en el sistema tetragonal. I us afegiré una pista, perquè veig que no aneu bé. Puel·lita. El nom d'aquest mineral està dedicat al geòleg americà John Wesley Powell. Puel·lita. La pots anar a repetir? Puel·lita. John Wesley Powell, el geòleg que dona nom a aquest mineral. I això, com es deu escriure? M'hi col·loqueu una L geminada, és correcte. M'hi col·loqueu també una B doble. Només un de vosaltres la té completament i correctament escrita. Qui anava perdent per 25 euros i ara guanya per 125. Torna a capgirar-se el marcador d'aquest gran dictat final. Doncs
Sabeu quantes paraules ens queden? Una. Quanta paraula ens queda, hauria de ser la pregunta, perquè ens en queda una. Arribem a l'última, la del cinquè nivell. I compte, perquè aquesta val 300 euros, 125 de diferència. La paraula és cònjac. Cònjac. Diu, additiu alimentari utilitzat com a espessidor i gelificant. Molt utilitzat a la cuina japonesa. Perquè és un terme japonès. Cònjac. €300 per aquesta paraula, per aquest additiu alimentari, que s'utilitza com a espessidor i gelificant, cònjac. M'hi col·loqueu una K inicial i us diré que està ben escrita. Però això acaba amb C. Ho sento, Andratx. I no porta cap H intercalada. Gisela, també ho sento. Això s'escriu amb K-O-N-J-A. Després de l'A, l'Andratx ha fet una paradinha per escriure-hi una K, però era una C final. Doncs cap dels dos s'endurà els 300 euros, però ja tenim guanyador, i el gran dictat d'avui se l'endú l'Andratx! 475 euros més, i ja d'un total de 2.925 euros. Doncs l'Andratx tornarà al pròxim Gran Dictat aquí a TV3. A vosaltres també us hi esperem. Adéu-siau, que vagi molt bé. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do avui, Gisela. Un plaer. Doncs heu anat. Guanyaves tu. Sí. Després guanyaves tu.